Benvolguts nens i nenes, els alumnes de 5è i 6è us hem preparat un conte, El llangardaix músic i la pilota. Cada estiu el llangardaix passa uns quants dies a la platja. S'endú la pilota, la tira ben lluny. I la va a buscar nedant per sota l'aigua. Un dia, però, no troba la pilota. La té la balena, que hi juga tirant-la amunt i avall. Com que la balena no la hi vol tornar, el llangardaix demana als altres animals que l'ajudin. Entre tots fan tantes pessigolles a la balena. Que a la fi els torna la pilota. Per agrair l'ajuda dels animals, el llangardaix els fa uns concerts d'ulleres i tub. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.